Hola, bonics i boniques. Què tal esteu? Jo estic superbé. I avui tinc una proposta per vosaltres. És una cançó que a mi m'agrada molt i que us ajudarà a relaxar-vos. La voleu aprendre amb mi? Sí? D'acord, doncs començarem a la de 3. A la de 1, a la de 2 i a la de 3. Ma, que tu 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 e papa, ma, que tu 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 e pa. Tutué, papá, tutué, tutué, pa. Y yenguele, y yenguele, y yenguele, y ye. ¡Qué bé! Segur que l'heu cantat superbé. Espero que us hagi agradat molt. I res més. Molts petons. I ens veiem aviat. Adeu!